L'avenc de la doncella. Heu de creure i pensar i creure, que en un poble de la Safor hi havia un avenc anomenat l'avenc de la doncella. Conta la llegenda que fa uns anys una doncella del poble, dolguda per no haver sigut corresposta pel seu amant, es va quedar a viure a l'avenc per sempre. Conten els majors del poble que algunes nits encara es senten els gemecs. Joan i Empar, que eren els dos únics xiquets del poble, encuriosits per la història, decidiren anar i comprovar si era certa, encara que els seus iaios s'ho havien prohibit. No heu d'anar a l'avenc, ja que l'esperit de la doncella vos pot engolir. Però la curiositat dels xiquets va ser més poderosa que la seva raó. Per tant van fer camí i a poc recorregueren la senda. Una vegada a prop van sentir un nudol que els va gelar el cor. Això què ha sigut, Joan? Un llop? Joan, tot tremolós, li va contestar, Jo no he sentit res. fent-se el valent. A mesura que s'apropaven, aquell soroll es feia més evident i Joan es posava cada vegada més nerviós. Cada vegada era més difícil ocultar la por que sentia. De sobte, van veure una sombra que s'amagava entre la vegetació. Tu també ho has vist? El què? Va dir Joan amb la veu que quejara. No digues que no ho has vist. Oh, sí que ho he vist, però pot ser que no fora ella. De sobte sentiren una veu que es deia: Qui sou vosaltres? Què feu ací? Jo sóc Joan. I jo sóc Empar. I què fan dos xiquets a estes hores de la vesprada per estes rodalies? Saben els vostres pares que esteu ací? No, hem vingut a conèixer la doncella de l'avenc. Bo, aleshores ja l'heu sentit. Ara vull que se'n torneu a casa, ja que d'ací poc plourà. I vull que no conteu res a ningú, ja que si ho feu caurà sobre els vostres caps una maledicció. Aleshores Joan i Empar arrencaren a córrer sense parar fins que arribaren a casa. Una vegada allí, decidiren no contar a ningú el que havien viscut. Però mai oblidaren la veu de la doncella i la recordaren quan sentien el vent de les muntanyes. I tot això és tan veritat com que el conte s'acaba.